Per tal de poder treballar en l'ordre extrusió, necessitem treballar amb regions o polilínies que siguin tancades. L'ordre extrusió ens permetrà poder tenir objectes com el que veieu en pantalla, el qual està fet a partir d'una regió que hem creat prèviament i una alçada d'extrusió determinada. Altres tipus d'objectes que podem trobar amb l'ordre extrusió són objectes com el que veieu aquí, on tenim la regió feta a partir d'una polilínia tancada i el que seria el seu recorregut fet a partir d'una polilínia 2D. Anem a treballar doncs amb l'AutoCAD. Obrim un arxiu nou i el que farem serà obrir un arxiu existent, que és el de la pràctica número 8, pràctica extrusió. Ens surten 3 hexàgons. Per poder visualitzar millor, ens ficarem en isomètric i canviarem l'estil de visualització a conceptual. Tornem a la paleta Inicio i podem trobar extrusió al menú Modelado 3D. Cliquem i el primer que ens diu és que assigna objectes per a extruir. En aquest cas, ligarem aquest primer hexàgon, és una àrea tancada, és una regió, per tant no tenim cap problema, i podem aquí arrossegar l'altura que nosaltres vulguem. Per exemple, fins aquí. En aquest cas, si jo volgués modificar l'àrea, volgués editar, ho puc fer igual que se fan amb les formes geomètriques, actuant sobre els pinçaments amb triangle o bé amb el botó dret propietats i definint l'altura d'extrusió, en aquest cas 323, la passaríem a una altura més coneguda com a 150. Aquesta seria la forma d'editar el sòlid. Si volem un altre cop que torni amb una altra mida a altura d'extrusió diferent, aleshores clicaríem sobre ell i canviaríem a 200. Una altra possibilitat de l'ordre d'extrusió és donar-li un angle d'inclinació. Seleccionem l'ordre, l'objecte que volem extruir, intro, i aquí, en lloc de fer altura d'extrusió, fem ángulo d'inclinació, premem la lletra I, intro, i aleshores ens diu l'angle d'inclinació. En aquest cas, diem, per exemple, 5 graus, i li tornem a dir l'altura d'extrusió. En aquest cas seria, per exemple, 200. Observeu que l'objecte és com si haguéssim obtingut una piràmide truncada on coneixem la inclinació i on coneixem el que seria la inclinació i l'altura entre cares. Finalment, una altra possibilitat de l'ordre extrusió és seguint una trajectòria determinada. Per exemple, en aquest cas, veiem que l'objecte té un hexàgon i té una línia. Premem ordre extrusió, objecte extruir, i aquí a trajectòria, premem la lletra T, seleccionem la línia. Fixeu-vos bé que el que ha fet és, al igual que l'ordre barrer, és seguir una determinada trajectòria. Canviem el punt de vista i podreu observar molt bé.